He après a treure'm neguits i pressions externes que tenia i que no m'aportaven molt. Vaig fer una anàlisi aquella setmana, la setmana més xunga de Covid, que estava en el llit, pensant què m'aportava certes coses que feia en la vida i tot allò que no m'aportava, he passat pàgina. Aquesta pèrdua de les meves llibertats m'ha ensenyat que quan les torni a recuperar les he de valorar moltíssim. I jo només vull això, no necessito anar a Austràlia, da igual, que em deixin anar a la meva Costa Daurada. Bueno, escoltar-me més, també. Què és el que necessito, quins són els meus temps per passar les coses. Els meus fills, els meus pares, la meva xarxa. Lo privilegiada que sóc de la meva situació, amb la meva feina, que m'encanta, amb la meva vida, amb les meves necessitats bàsiques cobertes. A valorar que abans, doncs sortir a sopar era potser alguna cosa que, bueno, vale, anem. I ara seria un, oh, anem a sopar junts, anem a parlar, anem a explicar-nos la nostra vida i de prop. Pots instal·lar-te amb la queixa sempre i amb tot. O pots acceptar-ho i mirar de treure un benefici. Hem de sobreviure i hem de veure que sí, que tenim aquest problema, que sortirem d'aquest problema, però que hi ha altres països que, malauradament, aquest problema trigarà molt més, aquest i altres, d'altres malalties pitjors que aquesta, que estan allà i que, com que no ens arriben aquí, doncs ni les veiem. Sobretot que l'ésser humà és més fort del que es pensa. És que és ara, és això que estic vivint. És que potser demà em poso malalta i estic a l'hospital i m'han d'entubar i jo què sé. O és que demà els meus pares, que ja són més grans, agafen el Covid i es moren. O sigui, totes aquestes coses que pensava, bueno, que abans era jo de no, jo vaig fent, jo tal. En aquest moment t'atures i penses i dius, ojo, vaig a aprofitar. Potser la Covid no marxarà i la vacuna potser no serà l'única solució. Llavors, quan abans comencem a fer servir la resiliència i canviar el xip mental, abans començarem a ser més feliços. Tot el que ens ha ensenyat, perquè hi ha moltes coses que hem millorat, que es quedin, hi ha coses que s'han de quedar i que la gent, que siguem conscients de que això és un abans i un després.